Hola, soc Cristina i l'any passat vaig fer el màster de secundària en la UJI per a ser professora de secundària, però actualment estic estudiant pedagogia musical en el Conservatori Superior de Música i vaig quedar segona premiada en la beca Santander. De Compromís Social? Sí. Que bé, jo soc Belén Martínez, vaig fer l'any passat el màster de psicopedagogia, també a l'UJI, i vaig presentar el meu treball, també aquesta beca, de dones autistes, amor i sexualitat en dones autistes, i vaig quedar premiada amb el primer premi. De què tracta el teu treball? El meu treball tracta sobre la contaminació acústica i la salut auditiva dins de l'àmbit estudiantil de secundària, tant per a alumnes com a professors. I s'investiga com està aquest àmbit, també quines solucions estan donant els professors i finalment se fa com un projecte, una unitat didàctica per a poder millorar aquest tema. I el teu? Que interessant. El meu, d'alguna manera, el que intenta és fer com un inici d'investigació al voltant de les conseqüències que podria tindre l'autisme, les dones adultes diagnosticades amb autisme, a l'hora de les relacions sexuals i les relacions afectives. Aleshores es van passar entrevistes a dones adultes diagnosticades amb autisme i se li van fer preguntes al voltant de les relacions del tipus de relacions que tenien, de com se desenvolupaven a nivell social, i una vegada fetes aquestes entrevistes es va observar que arrel de l'autisme s'observaven, dos aspectes més importants, l'amor i la sexualitat. Davant l'amor s'observava que les dones mostraven frustració pel fet de a voltes no entendre, no ho sé, també a nivell sensorial també es veia que hi havia molta relació entre l'autisme i les relacions sexuals pel tema sensorial. I no res, un poc això. Doncs és molt interessant, la veritat. Tu per què creus que és important investigar sobre aquest tema? La veritat és que jo no tenia molta idea, però vaig conèixer a Irene, que va ser la meva tutora, i ella sí que és una professional de tot aquest camp i ella sí que s'encarrega d'investigar, i la veritat és que és important perquè l'autisme és una cosa que està molt així, vull dir, en totes les aules n'hi ha un xiquet o una xiqueta autista i clar, se parla dels infants autistes, però què passa quan creixen? Encara estan ahí, les persones no deixen de ser autistes. I sobretot quan te fiques un poc a investigar te dones compte de que ja no sols el tema de que no es contempla l'autisme, sinó que en les dones encara se contempla menys. O sigui, de fet és molt curiós que es creu, en el DSM-5, es creu que hi ha més prevalència d'homes autistes que de dones, però la realitat no és això, la realitat és que no s'estan diagnosticant. Les proves que es passen per diagnosticar autisme no estan contemplades en dones, o sigui, això és molt fort i jo crec que és important perquè s'ha de contemplar. És de veres. Sí, a veure, el meu treball jo pense que també és molt important perquè no s'ha estudiat la contaminació acústica dins de l'àmbit de secundària, sobretot relacionant-ho amb l'assignatura de música. I jo crec que és important, sobretot per a les persones que són altament sensibles a aquests sorolls, perquè els porten molts problemes de lo que són psicològics i físicament. També la millora de la salut dels professors es podria veure si això es millorarà a poc i pense que l'educació pot ser una herramienta per a poder combatre la contaminació acústica. I pense que és un bon motiu per a investigar i que, almenys el meu treball, es pugui difondre i si altra persona vol investigar sobre aquest tema, que dona peu a això. Sí, jo crec que el meu també és un poquet això, que donar peu a que la gent s'anime a investigar i que també està genial que se presenten aquest tipus d'ajudes per donar veu als nostres treballs i no?
una ajuda també per donar valor a tot el treball que fem. Sí, les beques aquestes, la veritat és que són de gran ajuda i també per a difondre un poc el nostre treball i poder-se fer visible.